Són imatges captades avui a la tarda. Quan falta una setmana perquè comenci la tardor, els termòmetres arriben fins als 30 graus. L'Agència Estatal de Meteorologia diu que no és un setembre normal. Bon vespre. La temperatura mitjana de setembre ja supera la de l'agost. Tot d'un en parlarem abans, però, una sentència que han conegut avui. Els 44 estudiants que varen ocupar la Conselleria d'Educació l'any 2012 han estat condemnats a pagar una multa de 720 euros cadascun per un delicte de desordre públic. A més, 5 d'ells hauran de pagar 90 euros més per un delicte de lesions. La Fiscalia demanava inicialment una pena d'un any i mig de presó per a 7 d'ells i 6 mesos per a la resta. La jutgessa qualifica els fets de pertorbació greu de l'ordre públic i afegeix que no es pot parlar d'una confrontació ideològica quan es crida, s'insulta i s'hi romp de manera violenta en el despatx d'un conseller, sense ser-hi i en contra de la voluntat dels qui estan encarregats de custodiar. Els acusats decidiran previsiblement avui vespre si recorren la sentència. És una de les notícies del dia, la resta la resumim a continuació. Titulars, començam. El Parlament aprova la primera llei de mines de les Balears i dona via lliure a una norma que regula una xarxa de suport social a les embarassades. La llei de protecció a la maternitat, impulsada pel Grup Popular, centra l'ajuda a les dones menors de 30 anys i en risc d'exclusió social. Govern i oposició s'han tornat a enfrontar avui per l'educació i les prospeccions. Vist per a sentència el judici contra un matrimoni d'ancians acusat d'abusar sexualment de la seva neta durant 8 anys. La víctima, que ara té 17 anys, ha explicat a la sala que els abusos començaren quan ella tenia 4 anys, amb jocs i tocaments, i derivaren després a pràctiques de sexe oral. La Fiscalia demana per als acusats 14 anys de presó. El turoperador rus Versa, que viatja entre Menorca i Sant Petersburg, suspèn l'activitat a l'illa. Diu que la decisió respon a les directrius del govern de Vladimir Putin, que recomana potenciar el turisme nacional. La suspensió de l'activitat deixa 180 passatgers a Menorca, que en aquests moments esperen que els comuniquin com i quan tornaran a Rússia. Aina d'Estar, la veremadora major de les festes d'esvermada Binissalam d'enguany, convida les autoritats i ciutadans de les illes a participar de la festa. La celebració, que enguany compleix 50 anys, ha reunit avui al pati del Consolat de Mar els vermadors i vermadores de les darreres 5 dècades. Els actes festius s'allargaran fins al pròxim dia 28 de setembre. I avui, després dels esports, recuperarem una pel·lícula que enguany compleix 25 anys, però que encara ens fa plorar com si fos el primer dia. Enguany és el 25è aniversari de l'estrena d'una de les pel·lícules més importants de la història del cinema, Cinema Paradiso, una pel·lícula que, per cert, es reestrena amb nou format en algunes sales de cinema de les Balears, com aquesta, que és Cine Ciutat. Després dels esports, mirem la pel·lícula i li fem un homenatge. Gran pel·lícula. En Estem d'Esports, bon vespre, es capità del Mallorca, es futbolista més veterà de sa plantilla, ha dit basta. Pel Lluís Martí ha aixecat avui sa veu en contra dels consellers del club. Ha qualificat d'indigna sa guerra institucional en sa qual viu immersa sa entitat des de fa anys. Una guerra que fa mal en es vestidor. Martí ha defensat que el Mallorca és un sentiment i que aquest sentiment el desconeixen els dirigents. Només espera que aquesta situació de desgovern acabi prest i que el club deixi de fer el ridícul davant tot Espanya. Una mostra més del que diu Martí és aquesta imatge que veureu a continuació. Tato, el davanter que el Mallorca va fitxar fa una setmana, ha estat presentat avui com a nou jugador del Saragossa. El futbolista ha xerrat de com ha estat el seu traspàs frustrat al Mallorca. L'escoltareu d'aquí uns minuts. A la Champions, el Barça debutarà demà a la fase de grups contra l'Apoel xipriota amb els dubtes de Dani Alves i Vermaelen. I en bàsquet, Juan Antonio Orenga ha dimitit avui hora baixa com a seleccionador espanyol.